Hola, en aquest vídeo us ensenyarem com utilitzar alguns accessoris per incrementar els nostres ràtios d'ampliació i també algunes maneres de com fer macrofotografia sense un objectiu específic de macro, amb anells inversors i amb altres accessoris. En aquest cas veureu la comparativa amb diferents accessoris perquè pugueu comparar que no és necessari tindre específicament un objectiu macro. Primer començarem amb una imatge feta amb l'objectiu macro, el seu màxim ràtio d'ampliació 1:1, on veureu que aquesta flor, aquesta composta que tenim al davant nostre, amb el ràtio 1:1 només ne veiem una part. Després el que farem serà agafem un objectiu, un 50 mm fixe, en aquest cas és l'1.4, però l'1.8 també valdria, són objectius relativament econòmics i que donen una qualitat molt bona, i col·locarem tubs d'extensió. Recordeu que pels tubs d'extensió heu de tindre en compte que no podeu col·locar més distància focal de la pròpia de l'objectiu. És a dir, si teniu un 50 mm fixe no podeu col·locar 65 mm de tubs d'extensió. En aquest cas col·loquem només 2 tubs d'extensió i un cop fem la foto veieu que el resultat és quasi idèntic el que hem aconseguit amb un objectiu macro específic. Els ràtios d'ampliació en aquest cas han estat força similars. I per últim el que farem serà agafar un objectiu invertit. En aquest cas l'objectiu és un Yashica 50 mm fixe, on hi col·loquem un anell adaptador que tingui el mateix diàmetre exterior que la rosca del nostre objectiu i que l'anclatge sigui per la nostra marca de càmera, sigui Canon, sigui Nikon, sigui Sony. Un cop ho hem col·locat, ens aproximem, l'enfoc l'haurem de fer per proximitat o per llunyania, és difícil de treballar amb aquests objectius i per tant en aquests casos el carril d'enfoc és força necessari i com més angular hagi estat el nostre objectiu, millor, és a dir, aconseguirem uns ràtios d'ampliació superiors amb un 28 mm que no pas amb un 50, com és aquest cas. És recomanable utilitzar òptiques analògiques perquè tenen els diafragmes, els pots modificar des del mateix objectiu i, per tant, podrem diafragmar en els casos que ens sigui necessari. Si agafem objectius moderns, sempre es queden en la posició estacionària, és del diafragma màxim obert que tenen i, per tant, estarem subjectes amb aquest diafragma única i exclusivament.